Estrella que jugaria de mir d'interior. Aquí hi ha dos candidats, un és Memphis Depay i l'altre és Griezmann. A veure com Juventus, pilota pel colombià Cuadrado, que fa la centrada, pilota al punt de penal. De Mir, atenció, de Mir, que juga amb Depay, Memphis, Memphis, gol, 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 Memphis Depay marca el primer. Marca Memphis Depay, s'abracen els jugadors del Barça, l'espai és imparable, el jugador neerlandès, que ja va marcar aquí el Johan Cruyff amb la seva estrena en el partit davant del Girona, aquell dia va ser de penal. Que agafi una miqueta aquest rol entre línies, un austríac. Memphis per Yusuf Demir, Demir que cada vegada centra amb molta mobilitat. Atenció, Serginho Dest, xuta amb l'esquerra fora. El xut del nord-americà que se'n va desviat. El xut de Serginho Dest. I els dos laterals, Jordi Alba i Dest, guanyen alçada. Veurem si això és el mateix. Doncs de l'Olímpic de Lió, xut a Memphis fora. 1-3, Demir baixa i es col·loca com Sergi Roberto i Busquets. Si és, sens dubte.